Ciutat de la Justícia es ratificarà la querella criminal que es va presentar el passat mes de novembre contra 6 membres de la policia franquista per haver torturat a presos polítics als anys 1970 i 1971 a la prefectura de la Via Laietana. Una d'aquestes víctimes, i que de fet és la persona que demanda als agents de la policia, és el Carlos Vallejo. El tenim en directe. Carlos, molt bon dia. Bon dia. La seva, a més, és la primera querella per crims de lesa humanitat que s'interposa en un jutjat després de l'aprovació de la nova llei estatal de memòria democràtica, oi? Per tant, pioner en aquest sentit a l'hora de portar el judici als policies. Efectivament, però vull dir, ha sigut possible perquè això requereix una gran preparació perquè ja ho estàvem treballant abans de l'aprovació de la llei. Per tant, ha sigut possible en un curt termini interposar la querella, però igualment hi havia intenció d'interposar-la. El que passa que entremig s'ha pogut aprovar la llei de memòria democràtica, que potser això ha fet que sigui la novetat de ser la primera querella després de la seva aprovació. Per tant, per vostè avui és un dia, entenc, molt important. És no amb el sentit de que sigui especialment un dia important per mi, sinó que és un dia important pel conjunt de les persones que van patir la repressió i la tortura, sobretot a Via Laietana 43. Per tant, jo ho veig com un pas que faig com a persona, però en nom dels que no tenen nom i de les que no tenen nom, que espero que potser més endavant puguin també donar aquest pas en funció de l'èxit de la iniciativa. Però no ho veig com una qüestió meva personal, sinó com una qüestió de totes aquelles persones que van patir la repressió i la tortura durant el franquisme. Perquè ara ens explicaré una mica els fets pels quals porta vostè aquests policies a judici, però per què han hagut de passar 50 anys? Dèiem que les tortures es van produir el 1970 i el 1971. Què és el que ha fet possible que ara sí es pugui fer aquest pas? Perquè potser no estàvem tan acompanyats per la societat. Érem persones que havien viscut la repressió per lluitar per les llibertats que gaudim i que vam gaudir a partir de la Constitució, però no teníem la complicitat o l'acompanyament de la societat, malauradament. Ha costat molt conscienciar a la societat, ha costat molt també aprovar les dues lleis de memòria democràtica. Fins al 2007 no teníem cap llei, va ser amb el primer govern de Zapatero que es va aprovar la llei de memòria històrica. Fixeu-vos els anys que van passar. I bueno, ara aquesta nova llei, que és un avenç per al qual hem lluitat, encara que hi ha algunes deficiències, doncs ens ha animat per donar aquest pas. Fins a llavors les querelles interposades no van prosperar i va haver la iniciativa de traslladar a Argentina aquestes reclamacions, aquestes querelles. Però bueno, creiem que és aquí, al nostre país, on cal desemmascarar aquesta situació i, per tant, hem donat aquest pas aprofitant les possibles escletxes de la llei de memòria democràtica. Expliqui'ns molt breument, no?, en quin context es van produir aquestes tortures després d'una detenció arran de manifestacions de treballadors de SEAT, on vostè formava part d'aquesta plantilla, i també què és el que espera del judici que comença ara. Bé, a mi, com a altres persones, ens van estroncar una mica la vida o la biografia posterior per defensar un dret que avui s'exerceix legítimament, vull dir, i que és un dret constitucional. Per organitzar un sindicat i per reivindicar les problemàtiques laborals, a mi, com a molts, ens van detenir, ens van empresonar i ens van torturar, perquè sota el règim franquista, que era una dictadura feixista, cap dret era permès i els que intentàvem exercir els drets que ara són constitucionals ho vam pagar amb aquestes circumstàncies. O sigui que jo el que vaig fer és tractar d'organitzar un sindicat a la SEAT i reivindicar els convenis, reivindicar les condicions laborals. No vaig fer altra cosa, però jo era subversiu en aquells moments i per això em van torturar i condemnar en alguns judicis perquè no els van poder fer tots perquè abans va acabar el règim. Per delictes d'organització,
associació, propaganda il·legal, vull dir, absolutament coses totalment constitucionals avui dia. I això cal dir-li als joves, què són les dictadures i què són els feixismes. Una tortura de 20 dies i 6 mesos a la presó Model. Tot plegat arriba avui a la justícia. Carlos Vallejo, denunciant de tortures, gràcies per haver-nos-ho explicat aquest matí al Notícies en Xarxa i en farem seguiment d'aquest procés que arrenca avui amb la ratificació de les explicacions que vostè donarà sobre aquestes tortures. Gràcies, molt bon dia. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu. Bon dia.